Bueno, estem aquí a Setcases, Ullater. Nosaltres el que buscàvem era fer una cursa d'alta muntanya, una cursa amb poc quilometratge i molt desnivell, buscar una mica la ciència i el pur de la muntanya. Ara ho trobem raro, això, perquè abans no ho haguérem pas fet. No. Abans vinc de treballar, no anar a córrer, a pencar, a treballar per guanyar alguna pela. És una mica de contraband, però també, Portàvem ara uns dies de debat, parlàvem que potser estem marcant curses molt llargues, amb poc desnivell. Volíem fer una aposta diferent, una aposta que sortir del recorregut més estandarditzat, un tant potser més arriscat. Contrabando era molt poca cosa, llavors. Però mira, aquí guanyàvem 50 pessetes de jornal tot el dia, aquí al poble. I allà te'n donaven 100, la meitat més. Mare, saps quan estàvem d'aquí allà al primer poble que hi ha? 3 o 4 hores, caminant. 3 hores llargues. Sí. Si volíem sortir el dissabte i el diumenge, havíem de fer un xic això, d'anar a treballar cap a França. Vam fer un estudi i vam dir que era una zona on es feia i es fa actualment molt d'esquí de muntanya. Es coneixen moltes dreceres, moltes canals, moltes valls, molt desconegudes, i volíem evitar una mica els camins dels gerres més típics. Córrer no, vuitar-ho. Córrer no, ja hem corregut prou, llavors que correguem més, no? Nosaltres considerem que les curses de muntanya tenen que ser curses amb molt més desnivell que quilometratge. Volíem donar més protagonisme a un tipus d'atleta més de muntanya, i és el que hem estat treballant amb aquest recorregut, no? Un recorregut per llocs el més natural i per canals el més salvatges possibles, no? No, doncs jo t'ho faré diferent demà, si no tinc salut igual. Al dematí vull anar aquí dalt, aquell pins que hi ha allà dalt, que es veu molt bé com pujareu aquí dalt les 9 fonts. I m'agradarà com que és tan dret, és recte així. Jo d'allà estant, amb els antiojos, intentaré veure com pugeu. En diuen prismàtics ara, en diuen pas antiojos. pero apretando, un entreno de calidad. Y bueno, me comentaron que Toti seguramente apretaría, así ha sido y para mí ha estado bien. Que te aprieten és lo mejor que te puede pasar cuando vienes a entrenar. Ha sigut una carrera molt maca, el recorregut és espectacular. Jo la veritat és que jugava una mica d'avantatge perquè el recorregut me'l coneixia molt bé. L'Iker és un pata negre, la veritat és que has de tenir si el vols deixar enrere has de fer un atac amb molta convicció. La cursa ha estat molt disputada, ja que en tot moment s'ha format un grupet. L'equip de la dona hem estat amb l'Iker i el Toti Bes plegats, hem agafat un bon ritme i a la baixada he pogut deixar el roig i arribar a l'arribada amb una gran victòria. Estic molt content. Al final cada uno ha intentado jugar sus bazas, yo en las subidas he intentado dejarle, no he conseguido, pero en la bajada él ha apretado un poco, pero tampoco podíamos soltarnos y bueno, al final hemos decidido llegar juntos y cerrar un día bonito.